1968, l'any en què tot va començar. L'Escola d'Arts i Tècniques de la Moda ESDi sempre ha estat molt més que un simple espai físic. Un lloc que juga un paper crucial en el desenvolupament i evolució de l'ensenyament de moda, la tradició tèxtil i la indústria del disseny. Durant anys, aquest lloc ha actuat com un motor impulsor de noves generacions de dissenyadors i talent emergent. Tots ells impregnats amb un segell identificatiu en comú, l'essència del seu origen. MAISON 1968 és el catalitzador de la creativitat i el naixement d'idees fresques que, amb el temps, donen forma al present de la moda. És l'espai on les ments creatives convergeixen, intercanviant inspiració i coneixement per a forjar el futur de la indústria. Promoció rere promoció, MAISON 1968 evoluciona amb els canvis socials i redefineix constantment els codis emergents de la moda. Es converteix en l'epicentre de nous discursos i narratives, on s'exploren noves formes d'expressió. MAISON 1968 presenta A New Gaze.